Divendres al vespre, la sala d'actes de l'Escola Municipal de Música d'Olot va acollir desenes de persones en un acte molt especial. Es va omplir d'antics alumnes, professors i gent vinculada d'una manera o una altra a l'escola. I no era per menys, ja que es feia la presentació del llibre que recull, des de principis del segle XX fins als nostres dies, la història del centre. Quan vam decidir tots els actes del centenari, doncs volíem que hi hagués una part doncs, més popular, de concerts, de tornar a retrobar-nos professors, antics alumnes, però que també hi hagués alguna cosa que ens expliqués la història d'aquesta escola, perquè era molt desconeguda. Sabíem el que havia passat els últims 20 anys, però més enllà dels anys 80-90, doncs no en sabíem res. S'ha fet un recull de tot el segle d'història de la institució i sobretot de les persones, tant alumnes com professors, que hi han passat. Des de 1918 fins ara, l'escola ha travessat vicissituds polítiques, canvis metodològics i reformulacions administratives, però ha estat art i part indefugible en la vida musical i en el patrimoni cultural de la ciutat. Aquesta era la intenció nostra, que no fos un llibre per especialistes, ni tan sols per amants de la música, sinó una mica per tot aquell que estima la ciutat, vol conèixer aspectes de la història. Pensem que ens n'anem 100 anys enrere i segurament hi ha moltes coses que sorprendran a qui ho va viure i a qui no ho va viure. Escrit per Josep Pujol, Laura Pallàs, Joan Gai i Anna Costal, és el resultat de la beca Ernest Lluch de Ciències Socials i Humanes 2018.